L'encesa de l'enllumenat nadalenc el divendres 28 de novembre donarà inici a la programació que Figueres ha preparat per a aquestes properes festes. Hi haurà un centenar d'actes amb algunes novetats, com la recuperació de la pista de gel, atraccions al recinte firal i més il·luminació. El primer exemple el tenim aquí mateix, amb l'arbre de Nadal, que hem augmentat en 2,5 metres i passa a tenir una alçada de 16,5 metres, i la principal novetat és que aquest any hi podrem passar-hi pel mig. Pel que fa a l'il·luminació, també disposarem de 2 nous fotocols, un al Mercat de Nadal, amb les lletres que veieu aquí, de Nadal Figueres, i el segon fotocol estarà situat a la plaça Tramuntana amb una il·luminació nadalenca just a sota de la Torre Galatea. En total, del 28 de novembre al 6 de desembre hem programat més d'un centenar d'activitats. Com a novetats, enguany tenim dos novetats importants que detallarem més en els propers dies. Tindrem el parc d'atraccions de Nadal al recinte firal i després de 7 anys tornarem a tenir pista de gel. El videomapping de la façana del Teatre Municipal, el Teatre Jardí, canvia de dates i es farà el cap de setmana del 20 i 21 de desembre. També, conjuntament amb Comerç Figueres, com a novetat aquest any, hi haurà 4 grans avets distribuïts pel centre de la ciutat. Aquests 4 grans avets constitueixen una novetat ja que no s'havien posat mai. I alhora farem una campanya de promoció al sud de França, per captar públic del sud de França, amb una novetat important, que és que per primer cop a la història Figueres s'anunciarà el camp de l'USAP, el camp de rugbi de l'USAP, que hi van 15.000 persones a cada partit. Durant els propers 3 partits, Figueres hi estarà present tant turísticament com comercialment. El Mercat de Nadal comptarà amb una vintena d'expositors. Estarà obert del 28 de novembre al 24 de desembre.